están jugando aquí el Max y el Roger. Sí. I bueno, la posició està igualada. És una, no he vist la planilla, però suposo que és una francesa, la variant del canvi. Sí. I està completament igualat. No, de moment s'ha d'esperar. I amb aquestes categories el que passa és que es decideix molt al final, a veure qui fa un error més gran. Moltíssimes gràcies, mestre. Vale.